I ara aquesta nit i lluen els estels, tots els meus pensaments s'enlairen i se'n van lliurement a retrobar aquell temps en què només per tu cantava. Amb la música de Josep Tero ha començat l'acte de presentació de l'Assemblea Nacional Catalana a l'Empordà. Unes 300 persones han omplert el remodelat Teatre de la Cate, on les intervencions s'han complementat amb projeccions de fotografies de la comarca i textos de poetes i cantautors. És el moment de sumar i de fer camí, com el que es va iniciar el 2009 amb les consultes populars i de les quals aquesta assemblea n'és l'hereva. El president Pujol sovint justificava el seu no independentisme en nom de no posar en risc, en deia ell, la cohesió social. Després d'haver constatat, fins i tot acadèmicament, l'espoli fiscal que patim, d'haver constatat que Espanya ens roba, després d'haver constatat contínuament els desaires institucionals, els atacs frontals a la nostra llengua, aquesta barca de l'escala de la que ens parla en Josep Tero, que és la nostra pròpia identitat, és evident que segurament si alguna cosa posa en risc la cohesió social és que no tinguem tots un compromís ferm amb la sobirania plena del nostre país. Ha estat un acte de gairebé dues hores de durada amb un marcat to reivindicatiu amb l'objectiu de marcar el camí per recuperar la independència política de Catalunya. Cal d'una vegada per totes que deixem de moure'ns en cercle. Cal deixar de resistir, cal avançar i no aturar-nos. No tinc cap mena de dubte que hi ha un abans i un després de la presa de consciència col·lectiva generada pel moviment de les consultes. El debat de la independència està damunt la taula i no hi ha arguments democràtics possibles que puguin prohibir el dret a decidir del nostre poble. Molts dels que es varen sentir i van lluitar per assolir la independència ja no estan entre nosaltres. En dir això, penso en el meu amic Miquel Esteve Caireta. Aviat farà un any que va morir. És cert. Avui, n'estic convençut, hauria ocupat un lloc en aquesta tribuna. Que aquest novembre passat ha fet 40 anys, que es va fundar un moviment de base semblant al que ara volem impulsar, l'Assemblea de Catalunya, aquell novembre de 1971. I què volia l'Assemblea de Catalunya, que naixia com un moviment social col·lectiu de lluita contra la dictadura? Les llibertats, l'amnistia, hi havia milers de presos encara polítics a les presons, i l'Estatut d'Autonomia. Això ho hem aconseguit. Però sovint s'oblida que en aquells principis de l'Assemblea de Catalunya de 1971 hi havia un quart punt que parlava, que feia referència als drets dels pobles a l'autodeterminació. Que la lluita obrera, la lluita per la justícia social i la lluita per l'alliberament nacional del nostre país són dues cares d'una mateixa moneda que han d'anar acompanyades. El dia que aconseguim sumar això, que aconseguim sumar en el marc de l'independentisme, no només la defensa de la identitat, que és una columna vertebral, com ho és la llengua i la cultura catalanes, sinó també la tercera columna vertebral, que és el benestar, serà el dia que avançarem de veritat. I aquest dia cada cop està més a prop. Sabeu per què volem la independència? La volem per la llibertat. Per aquesta malmesa paraula llibertat. Per aquesta paraula de la qual s'ha abusat tantíssim. Però què vol dir? L'única cosa digna que un ser humà pot fer. Perquè, escolteu, tenim dos camins a davant. O desapareixem com a poble, o aconseguim la independència. No tenim més camins. Desapareixem com a poble segur, si ens deixem anar. Per tant, o bé aspirem a la llibertat, o bé és que tenim gravat a la pell, com deia Epictet, la marca de l'esclau. I senyors i senyores, figuerencs i figuerenques, nosaltres no som esclaus ni ho serem mai. Visca Catalunya! L'alcalde de Sant Pere Pescador, després de nomenar les poblacions de la comarca que ja s'han adherit a l'Associació de Municipis per la Independència, ha llançat aquesta pregunta. Venia rumiant i pensava, i Figueres? A risc
que crec que no serà així que l'alcalde Santi Vila s'enfadi. Jo sé, Santi, que tu creus que ha arribat un nou moment fundacional per Catalunya. Per què no ens hi dones un cop de mà, sisplau? Però sobretot hem de fer, i així ho pretén l'Assemblea, ha de ser una lluita responsable. Des de la racionalitat i la planificació. Per això parlem de projecte superador. Ja no podem anar a mobilitzar-nos simplement per reacció al que faci l'Estat. Fins i tot, jo m'atreveixo a dir, que la nostra lluita hem de treure qualsevol expressió agressiva contra Espanya. No lluitem contra Espanya, som tan valents i tan segurs de la nostra força que ja no hem de lluitar contra Espanya, hem de lluitar a favor de Catalunya i, evidentment, defensar-nos dels que neguin la nostra llibertat. Les cançons de Joan Jubosch i el piano de Carles Coll han tancat l'acte que ha finalitzat amb l'himne nacional de Catalunya. Vaig trobar la vida a les platges d'Argelers, Elna, Franca i Suïssa, l'altre cap.